l'organització i especialment els participants, sense els quals l'organització no seria res. Realment és un estímul per mi que, com s'ha dit, dedico a coses tan aparentment més allunyades de la vida real com la filosofia alpina o l'ètica d'Arcadi i aquestes coses, poder estar en un acte de fundació de persones com vosaltres que teniu la predisposició de treballar sobre el terreny immediat i concret amb nens i nenes i joves en l'activitat d'esplai o de lleure i que hi busqueu, pel que he vist en el plantejament de l'escola, el sentit educatiu. Això crec que és important, però vaig acceptar de ser-hi justament perquè connecta amb una de les idees que a mi em semblen absolutament necessàries. Com s'ha dit, jo he estat responsable administratiu de l'educació, a l'Ajuntament i a la Generalitat, i sempre he pensat que no s'havia de perdre mai la dimensió pràctica, social, empírica i d'entorn del fet educatiu. És a dir, que l'educació, dit d'una altra manera, desborda l'escola. L'escola és importantíssima, tant de bon tinguem sempre moltes i bones i que facin bé la seva feina, però el primer que ha de pensar un bon mestre és que ell no és l'únic educador, que l'educació és una realitat molt humanament bàsica, com perquè algú pugui pensar que només li toca a un sector de la vida professional o de la vida social. I el que us voldria explicar en síntesi és justament això, és a dir, en primer lloc ens concentrarem en la idea de l'educabilitat de tota persona en tot moment i de la capacitat educadora de tota persona en tot moment, d'on es dedueix l'educabilitat dels col·lectius i la capacitat educadora dels col·lectius en tot moment. I llavors farem unes últimes consideracions i després això serà continuat per una vista molt més empírica, per dir-ho així, del dia a dia de l'activitat de plans d'entorn i altres similars. La societat nostra, que com sabeu el sociòleg d'origen polonès afincat a Anglaterra, Zygmunt Bauman, ha definit com a societat líquida. Suposo que has conegut això, no? Societat líquida que significa que on tot el que és líquid hi ha molta mobilitat, molt canvi, molta variabilitat, molta inestabilitat. En aquesta societat s'ha instal·lat, de manera que podríem dir gairebé subreptícia, alguns tòpics i algunes actituds que són arriscades i perilloses per al desenvolupament d'una plenitud social. Una d'elles és el mecanisme que podríem anomenar de transferència de responsabilitat. És a dir, que molts ciutadans del món desenvolupat, especialment, creuen que gràcies a la seva capacitat econòmica i a l'organització social general i al desenvolupament de la ciència i de la tècnica és possible plantejar-se la vida de la següent manera. Jo faig la meva, els meus, més immediats, la meva família, els meus fills, els meus amics, i tot l'altre m'ho han de fer altres pagant. És a dir, sempre hi ha un servei tècnic, per dir-ho així, per resoldre qualsevol problema. Això, que en l'ordre purament material podria acceptar-se, certament nosaltres a casa si hem de reparar alguna cosa de la llum o de l'aigua, francament truquem al tècnic i que vingui a reparar-hi. Però mai se'ns acudiria pensar que l'educació de les nostres filles ha de ser una cosa d'uns altres que hi entenen. Perquè l'educació dels nostres filles, en primer lloc, és una necessitat nostra, d'elles i de nosaltres. Diríem que si una activitat humana és no transferible, és l'activitat educativa. L'activitat educativa és una responsabilitat de tots respecte a tots, com direm immediatament a continuació. Per tant, en la vida social aquesta que podríem anomenar pròpia de la cultura líquida i acostumada a la transferència de responsabilitat, les persones que tinguem sensibilitat educadora hem de reivindicar el dret a considerar-nos tots, absolutament tots, amb capacitat de contribuir a l'educació de tothom. La idea és la següent. Primer, l'educabilitat de l'individu de l'ésser humà. Què vol dir educabilitat? Hem de fer un pas enrere i dir, si entenem per educació, que aquí ja hi hauria disputes, òbviament, perquè hi ha qui entén una cosa i qui entén l'altra, però crec que tothom podria estar d'acord a comprendre que la idea d'educació inclou el següent objectiu. L'educació és l'impuls cap a una altra persona perquè obtingui la màxima plenitud individual i la màxima articulabilitat social. És a dir, educar és millorar una altra persona en l'ordre individual i en l'ordre social. I la pregunta que ens podem fer és, i aquesta educació
només dura un temps en la vida o dura sempre? La resposta és evident i ens l'assegura des de l'antropologia, la paleontologia, la psicologia, la filosofia, et diuen totes. L'individu humà des del moment del naixement fins i tot abans, però posem en el naixement, des del moment del naixement i fins al moment de la mort, és permanentment educable. És a dir, és permanentment millorable. Permanentment podem anar una mica més enllà del que hem anat el dia abans. I si no tenim la desgràcia de malaltia tipus Alzheimer, que ja és un altre cas, en una situació de normalitat i de salut, podem, fins al moment de morir, avançar sobre nosaltres mateixos, és a dir, som educables. Som susceptibles a la influència d'un altre perquè ens faci millors. També en negatiu, també som deseducables o maleducables. I aquesta és una mica la gràcia i la tristesa de la qüestió, que és que tant com se'ns pot fer bé a tot individu, també se'ns pot fer mal. Però la idea de fons és se'ns pot modificar. Tots som modificables. També he explicat una cosa, i per això es dona molta importància a l'educació en l'edat infantil. Mai, com a l'edat infantil, la plasticitat cerebral és tan gran. Això es va atenuant amb el temps. I per això es concentra molt la idea, l'educació és sobretot una cosa de nens i de joves, sí, d'acord? Però la plasticitat no es perd mai del tot. I per tant, la primera idea seria som permanentment educables, cada un de nosaltres, des del moment de néixer fins al moment de morir. Les intensitats poden variar, però sempre són educables. La segona tesi ja no sembla tan evident com aquesta, que aquesta l'accepta tothom. Tots som permanentment educadors. És a dir, en relació als altres, estem emetent constantment missatges, fins i tot en la nostra posició corporal, quan estem quiets. Missatges que als altres els diuen que els estem estimulant a ser millors o a ser pitjors. Ara, per exemple, observo les posicions i l'actitud corporal, que en tots casos és educadora positiva, perquè mostra atenció i respecte. No hi ha ningú que estigui... O ningú s'ha tret el mòbil per mirar a veure si un WhatsApp. M'esteu escoltant atentament. Per tant, m'esteu enviant a mi un missatge constructiu. Jo sortiré d'aquesta sala més bona persona del que he entrat perquè hauré disfrutat de l'atenció d'una quinzena de persones i aquesta atenció a mi em fa millor persona. M'esteu educant encara que només seiem i escoltem, sí, però només amb aquesta actitud esteu enviant algun missatge positiu. I això es pot traslladar, imagineu-vos, el treballador que treballa allà on sigui, el taxista que porta el cotxe, el guàrdia que ordena el tràfic, el carter que repeteix cartes, el forner que fa pa, el caixer o caixera de supermercat. Tothom, en tot moment, està transmetent als altres un missatge que el fa o millor o pitjor. Dius, home, no n'hi pot haver d'indiferents? Bé, no, ara no discutirem. Si és indiferent és bo. Mentre no sigui dolent, ho considerem bo. Tots som educadors, individualment. I aquesta és una idea que a la societat se li hauria de difondre i insistir-li molt, perquè el que acaba passant quan ens descobrim que som sempre educadors és que tendim a ser més bones persones i més bons professionals. I quan el treballador, el taxista, el forner, descobreix que en la seva activitat ordinària de portar el taxi o de fer el pa està enviant a les altres persones missatges que els poden millorar o que els poden empitjorar, doncs si potser que sigui més bon taxista o més bon forner. Quan hi ha, diguem-ne, una millora de la seva pròpia activitat. Per dir-ho així, la societat es fa millor a si mateixa quan es reconeix com a educadora. Bé, el mateix que podem dir de cada individu ho podem dir dels grups. Com que un grup humà està fet d'humà, per definició, de persones que són individualment educables, el grup com a tal també és educable. Per tant, podem dir que allà on hi ha un col·lectiu de persones, individualment són educables i com a col·lectiu també, perquè el col·lectiu és una persona col·lectiva. I el mateix que dèiem de cada individu ho podem dir del conjunt. Per tant, d'aquí deriva la idea següent. La ciutat, el servidor col·labora molt amb ciutats educadores, és una idea que comparteix i que procura difondre. La ciutat, com a col·lectiu més definit, és permanentment educable. És un subjecte humà col·lectiu. I esclar, llavors arribem a l'últim punt. De la mateixa manera que d'un individu educable hem tret un individu educador, d'una ciutat o conjunt, no cal que sigui ciutat en el sentit formal, conjunt humà educable, en traiem també la conclusió de conjunt humà educador. Perquè també aquest conjunt, com a tal conjunt, està emetent missatges per als seus membres interns i per als altres en un sentit o l'altre. I així, per exemple, els tens ciutat o conjunts humans
que s'organitzen de tal manera que fan que els seus membres puguin adquirir una certa plenitud com a actius d'aquell conjunt i que els membres que s'incorporen de fora o que venen a celebrar una festa o a fer qualsevol activitat se sentin acollits de forma que aquesta ciutat a nosaltres ens comprèn, ens ajuda, ens fomenta, ens estimula. Per tant, igual que el subjecte individual és educable sempre i és educador sempre, el subjecte col·lectiu, per exemple la ciutat, és permanentment educable, sempre es pot millorar sobre si mateixa i és permanentment educadora. Clar, això ho podem anar traslladant després del col·lectiu ciutat cap al col·lectiu més petit barri, cap al col·lectiu més petit veïnat, cap al col·lectiu més petit escala de veïns. És a dir, sempre pots, i això ho pots aplicar a institucions, ho pots aplicar a associacions, a entitats del signe més divers. Bé, un cop assumit, si escurceu ens pot assumir aquesta idea, podem entrar una mica més a fons i dir que en l'organització d'una ciutat que es reconeix a si mateixa com a educable i educadora, i quan dic ciutat vull dir qualsevol col·lectiu humà, per deixar la paraula ciutat per simplificar, hi ha dinàmiques internes que poden ser organitzades segons idees d'òptima activitat educadora o de mínima o nul·la activitat educadora. Què és el que defineix fonamentalment una ciutat educadora? Per exemple, la capacitat participativa real. La paraula participació és una paraula que s'ha convertit en una mena de mantra que es fa servir molt lleugerament i a vegades lleugerament, però l'estricta veritat és que la participació és essencial per la cohesió dels col·lectius. Participació vol dir, com sabem molt bé, prendre part en les decisions d'un col·lectiu o d'un grup. I prens part en les decisions d'aquest grup si tens un factor que t'hi ajuda, que és condició gairebé indispensable. T'identifiques bé amb aquell grup. Llavors hi ha un problema aquí que és molt important i que en la nostra societat, que ha fet un pas cap a la universitat recentment amb notables dificultats, és essencial. Hem d'aconseguir que en tot col·lectiu cada individu, sigui el seu origen quin sigui la seva llengua quina sigui la seva religió quina sigui la seva cultura, maneres de vestir, de cantar, etc., tinguin un mínim grau d'identificació amb aquell col·lectiu. Perquè si tu no t'identifiques amb un col·lectiu, quan et diguin que participis, dic per què? Si no és meu. És a dir, si jo no tinc sentit de pertinença en aquell col·lectiu, el que sigui, jo no tinc l'estímul de la participació. I per la participació és necessària encara una segona condició. No només que jo em senti part, per poder formar part i prendre part, m'he de sentir primer part. No és només això, sinó que necessites quelcom que a vegades es pot interpretar malament perquè sembla una paraula també molt fàcilment usada. Informació i coneixement. És a dir, en tot col·lectiu humà ha de fluir informació i ha de produir-se coneixement perquè tots els seus membres se sentin capacitats per participar. Fa molts anys em va tocar una feina en la vida política que va ser fer un estudi sobre la participació dels ciutadans en la política. Me'l van encarregar, em va semblar d'interès i m'hi vaig concentrar una mica. Durant uns mesos vaig estudiar aquesta qüestió. Una de les conclusions més, diguem-ne, sorprenents a les que vaig arribar va ser el següent. La majoria de ciutadans i ciutadanes que se senten allunyats de la participació política no són pels motius que ara són evidents. Aquest matí teníem la declaració de la Infanta i tenim casos Millets i tenim casos etc. No era tant per això, que en aquell moment potser no era tan viu, com una confessió molt curiosa. No em sento capacitat per participar. Que és tremenda. És a dir, gent que deia, jo no m'acosto a la vida pública, no m'acosto a l'activitat social i política, perquè em sento incapacitat. La qual cosa vol dir que hi ha un fall greu d'informació i de coneixement respecte a les finalitats col·lectives. I aquí, per tant, hi ha una feina enorme de les institucions, una feina enorme de tothom que se senti més o menys responsable de la vida col·lectiva, que és difondre informació i difondre coneixement perquè la gent se senti amb una mínima capacitat de participació. Això no vol dir que els altres temes, és a dir, la poca representativitat de molts polítics, la corrupció i tantes altres coses, no pesin en la mateixa direcció. Però repeteixo que el resultat de l'estudi vaig fer honestament aquest, que per mi va ser una sorpresa. Home, ja m'imaginava que algú podia dir això,
però és que eren percentatges, no els recordo ara de memòria, eren percentatges realment espectaculars, de persones que en una enquesta, diguem així, anònima i protegida, confessaven sentir-se poc informats, poc coneixedors i per tant incapacitats per la participació. Dic per què? Perquè si no hi ha participació no hi ha dinàmica col·lectiva, no hi ha dinàmica de, diguem així, cooperació per l'interès general i aleshores s'estendeix cap a l'individualisme. És a dir, com que estic inhabilitat o em sento inhabilitat per la vida col·lectiva, em retiro el meu espai familiar o particular i ja s'ho farà. Clar, això què acaba produint? Acaba produint un efecte molt trist, que és l'efecte de ciutat-magatzem. Ciutat-magatzem, que vol dir que hi ha moltes persones vivint juntes, però que viuen en estricta juxtaposició, no convivència. És a dir, estan posades una al costat de l'altra, com els llibres en un prestatge, o com les caixes de fruita en una fruiteria. Doncs tenen la caixa de peres, la caixa de pomes i la caixa de taronges, però cap pera es comunica amb una poma ni cap poma es comunica amb una taronja. Doncs bé, en moltes ciutats passa exactament igual. Juxtaposició freda, ciutat-magatzem. És educadora la ciutat-magatzem? No. És deseducadora. No millora els seus ciutadans. El problema està que en la cultura que vivim, aquesta cultura líquida que deia abans, més aviat es fomenta això. És a dir, hi ha un foment del que en diem individualisme galopant. La idea que ens transmeten aquests pensaments dits ultraliberals o neoliberals, com ho dir-ne, que tenen ja en el moment que estem, segle XXI entrat, una llarga tradició, perquè aquests pensaments ultraliberals comencen als anys 80, per tant parlem de 34 anys, amb un governant americà, Ronald Reagan, i una governanta anglesa, Margaret Thatcher, que fomenten activament, a través dels seus think tanks molt ben pagats, la idea que a aquest món tothom és responsable absolut de la seva vida, cosa que d'entrada dius, home, que cadascú és responsable de la seva vida, és veritat. Ara, absolut no, perquè tots tenim una forta dependència dels altres i dos, no tots partim de les mateixes condicions. Segons qual cosa, la responsabilitat del que està en una posició d'entrada favorable és molt més agradable de portar que la del que està en una posició enfonsada. I per tant no pots cometre aquesta injustícia. Penseu que la Margaret Thatcher va arribar a afirmar una afirmació absolutament inacceptable, però la va dir, està registrada: no existeix la societat, només existeixen els individus. Mira, hi pot haver algú que digui, té tota la raó, diu, jo la societat no l'he vist mai pel carrer, i només veig individus, veig la Maria, veig l'Antònia, veig en Pere, però la societat, esclar, però dius, escolti, però vostè no té una capacitat d'elaboració segons la qual la societat és la manera que donem, el nom que donem, més ben dit, a les relacions entre els individus que són essencials per la seva individualitat. Perquè, tots sabeu, i hi ha registres documentals i cinematogràfics de tota mena, que ens expliquen molt bé que un individu no arriba a la condició d'humà si no és per el procés de socialització. Hi ha una cèlebre pel·lícula que es va fer molt abans que nosaltres naixéssim, als anys 60, de François Truffaut, que es diu L'enfant sauvage, el nen salvatge, que explica una història real, la història d'un nen, o sigui, d'un membre de l'espècie humana d'uns 12-13 anys, que el troben al bosc, animalitzat, simplement el devia abandonar, es devia perdre, va sobreviure com un animalet, i quan el troben, diuen, home, aquest nen l'hem de civilitzar entre cometes, el porten a París, el millor per veure l'Andalet, estem parlant del segle XVIII, i hi ha nocions, la il·lustració i la idea del bon salvatge, un bon salvatge, ens el portarem per civilitzar-lo. Doncs fracàs absolut del gran pedagog. Perquè el nen no s'havia socialitzat, no havia adquirit el llenguatge, que és l'eina instrumental més forta de la socialització, i per tant era incapaç d'integrar-se en el context humà. Va tornar al bosc a fer d'animal. Per tant, existeix la societat? Home, i tant que existeix. Existeix com a sistema de relacions entre els individus. I gràcies a aquest sistema de relacions nosaltres prosperem individualment. Podem adquirir tot això que en diem cultura, capacitat d'intervenció en la vida social, etc. Bé, per tant, la conclusió és clara. La consciència de pertànyer a un conjunt que té unes relacions que ens fan o millors o pitjors permanentment
ens responsabilitza educativament parlant. Cada un de nosaltres, en tota la seva activitat, emet força educadora o deseducadora. Acabo de seguir. Vosaltres que, com a monitors o monitores, aspireu a fer una activitat de contacte, especialment en la part més plàstica, per dir-ho així, de la vida social, que és la gent infantil i jove, crec que hauríeu de viure molt de responsabilitat i, si permeteu, una punta d'orgull, en el bon sentit de la paraula, la condició d'educadors i d'educadores. En aquesta acció que vosaltres feu hi ha un valor afegit, el que alguns podrien pensar que és simple entreteniment, que és simple guardar i passar l'estona, sinó que si es fa mínimament bé i amb una mica de sentit l'activitat de lleure, l'activitat d'esplai, d'oci, com vulgueu dir-ne, allà esteu construint persones també, tant com ho puguin fer els mestres a l'escola. Perquè, com dèiem, en tot moment tota persona està sent educada i està sent educadora. I aquesta és una dimensió que em sembla que el conjunt de la societat hauria d'adquirir, i almenys aquelles parts de la societat, com ara vosaltres, que teniu una activitat. Una última consideració, no sé si coneixeu l'etimologia de la paraula oci. No teníeu per què. A veure, els de filosofia antiga expliquem el següent. La paraula oci és una paraula directament derivada en llatí, la nostra llengua segurament llengua neollatina, o llatí fet molt bé, en llatí es deia otium, i designava en llatí el mateix que en grec es designava amb la paraula scholé. I cito el llatí i el grec pel que veureu de seguida. Resulta que tant els grecs, quan deien scholé, d'on ve la paraula escola, com els llatins, quan deien la paraula otium, d'on ve la paraula oci, estaven designant aquella activitat que podríem considerar creadora, fruit de la llibertat humana, no vinculada a interessos mercantils, i estimuladora del coneixement i de la sociabilitat. Això era l'oci. No era la noció que ara tenim d'oci en el sentit més passiu, dolce farniente, que em vinguin aquí amb un pai-pai a fer-me vent. Això no és dolent, si està en mesura. Sinó que oci era allò que feien, i ara ve una part trista de la notícia, la part trista de la notícia és que es podien dedicar a l'escolè grega o a l'otium llatí els que tenien els claus que els hi feien la feina, d'acord? Però si fem ara momentàniament abstracció d'aquesta injustícia, la idea d'escolè i d'otium és una idea fantàstica. És a dir, escolè en grec, otium en llatí, és activitat creativa, activitat constructiva, activitat de coneixement i activitat de socialització. Esclar, i la gràcia d'aquesta història és que la paraula escolè dona lloc a la paraula llatina escola, i per tant l'escola hauria de ser entesa etimològicament com l'espai de l'oci creatiu. I ara acabo amb això, amb una broma que és una broma en sèrio. Si una cosa tonta i trista hi ha en el món tan desenvolupat en el qual creiem viure, són les escoles de negocis. Perquè resulta que del llatí otium ve també el llatí negotium, que significa negoci. És a dir, el negoci és la negació de l'oci, és a dir, és la negació de l'activitat creativa, constructiva i social. Amb la qual escola de negocis significa literalment oci de negació de l'oci. És a dir, és un oxímoron o una contradicció in terminis. Bé, us deia tot això perquè en la idea d'oci, lleure, que és el seu sinònim, hi ha una idea evidentment educadora, que és la creació, la llibertat, el coneixement i la socialització. Doncs moltes gràcies per l'atenció i toca entrar en la vida real. Jo m'he passat per dalt. No tant per dalt. Bueno, realment anaves dient alguns plantejaments que m'anaven, justament els tinc per aquí apuntats, perquè les coses que jo crec que s'han de plantejar. Justament enganxant aquest plantejament que els individus som educadors per ser-ho directament, hi ha un concepte en el títol d'aquest espai rutina, que és parlar de la relació de l'entorn com a oportunitat educativa. Crec que la relació amb l'entorn, per justament la socialització,
i per tant té just a veure amb què és la comunitat. Jo vinc de Tarragona. Jo estava dirigint una fundació, la Fundació Casanamí, que treballem bàsicament des de l'acció social al tema del lleure educatiu, però sobretot el tema de les oportunitats educatives. I una de les coses que ens vam trobar fa uns anys era el pla educatiu d'entorn, que justament venia a posar en comú allò que nosaltres plantejàvem com a bàsic, i és que l'escola no és l'únic que educa en el territori, sinó que els sectors són diversos, però que ens permetia fer pivot a l'escola com un agent educatiu molt més enllà. És a dir, no només educava allò que succeïa dins l'escola, sinó que educava el de fora, però per primera vegada es va obrir la porta a que entréssim, en trompa, vinga que anem a tot l'entorn de les entitats. Nosaltres vam estar gestionant el projecte de gestió amb el fet de decidir cap a on s'anaven les partides, quines activitats es feien en col·laboració amb les escoles i amb les entitats del barri, i això ens permetia aglutinar i portar a tothom cap a dins. Per tant, quan sentim la paraula entorn, a mi m'agrada contraposar-la al concepte de comunitat, que en realitat és allò que acabem construint quan ens hi posem. I de comunitats en pot haver de molts tipus i poden ser molt grans o molt petites segons el que ens trobem, però sobretot jo crec que ara mateix en el moment que estem hi ha dos tipus de comunitats, que són les virtuals, aquelles comunitats que no tenim identificades a les persones directament, és a dir, persones que sabem que existeixen, que d'alguna manera ens transfereixen coneixement des d'altres disposicions de conèixer-les, i la física, aquells amb els que estem dia a dia i que potser no fem l'esforç per, moltes vegades, com en tenim més a prop, el perdem de vista en aquest sentit. A l'hora de construir comunitats, nosaltres sempre plantejàvem que hi havia queden tres coses. La primera és la voluntat, és a dir, jo he de voler construir comunitat amb algú, he d'intentar-ho de manera activa, he de tenir un entorn que ens ho permeti construir aquesta comunitat i hem d'acabar generant una confiança entre vosaltres, és a dir, les relacions que podeu, en concret, construir un esplai segurament vindran perquè l'esplai feu un moviment o perquè l'altra organització o les persones facin un moviment cap a vosaltres. En el plantejament dels esplais, intentant ajustar molt a allò que potser us pugui servir, hi havia una de les coses que sempre fèiem al Pla Educatiu d'Entorn és recuperar totes les entitats que hi participaven. I si justament fent llistats t'apareixien des d'empreses, a botigues, a institucions públiques, a dansa l'escola de dansa del barri, a l'associació d'ells, podíem fer llistat que realment deies, què tenen en comú? I tenien bàsicament dues coses, que compartien territori i que tenien interès per l'educació. I per tant era en aquesta lògica en la qual podies incorporar a treballar i a fer suport en aquesta tasca. Segurament els processos d'intentar generar aquesta comunitat educadora de manera conscient, de manera inconscient és evident que existeix, parteix que alguna de les parts prengui la iniciativa d'anar-les a buscar, és a dir, intentaré, recordo com a organització, ho intentàvem abans del Pla Educatiu d'Entorn, després, en el moment en què arribem als Plans Educatius d'Entorn, se'ns és molt fàcil, tenim un marc legal de la fàbrica, no, mira, això ho diu aquí, no és que vulguis o no vulguis, que d'alguna manera ho has d'agafar, això també generava altres dificultats, però d'alguna manera tenies una enganxada. Nosaltres amb l'equip sempre plantejàvem, sempre fèiem una conya, i és els hem d'aconseguir seduir. Has de jugar a la seducció amb la institució, i hi ha dues maneres. Seduir per pressió, que sabeu que no funciona, o no, esto no tira, o aconseguir que aquest contagi sigui un procés de seducció natural, és a dir, jo tinc coses a oferir-te,
coses que tu tens com a organització i per tant en el moment en què sumem la relació serà que tots dos guanyem. No amb la lògica win-to-win, que ara està també molt de moda, que és allò que tots guanyem, sinó justament en aquest plantejament de compartir, en aquesta lògica d'enxarxar els processos. A mi una de les coses que m'ha donat el treball amb la comunitat, el treball amb la xarxa, és que justament hem aconseguit, el meu aprenentatge és que quan sumes, en realitat no estàs sumant 2 més 2 i dona 4, sinó que el que es genera és una multiplicació. Aquell 2 més 2 o 1 més 1, organització més organització, el resultat és impedible, no es pot predir. Tens una intenció d'arribar i de vegades acaben succeint moltes altres coses. Justament un dels estudis que vam fer amb la càtedra d'inclusió de Tarragona, de la URB, feien una anàlisi de xarxes i van agafar una quarantena d'entitats i els van preguntar: vosaltres amb qui teniu relació? Amb tota aquesta gent. I vosaltres amb tota aquesta gent. Llavors, el que succeïa quan sumaves dues entitats, una entitat que tenia relacions amb una quarantena d'organitzacions i una altra que potser en tenia una trentena, quan sumaves no te'n donava 70. Per les pròpies relacions que s'havien establert podien pujar exponencialment. O sigui, hi havia un resultat que realment era que quan ho expliques és complex, però el dibuix era on les estrelles realment es veien absolutament multiplicats. I totes les relacions acaben generant altres relacions i per tant acaben contactant amb altra gent. Per tant, el concepte des del moment del que jo us plantejo com a esplai, que feu com a esplais a casa vostra, és que intenteu apropar-lo. Segurament l'escola és l'espai físic més reconeixible. Vaig a l'escola, em presento a la direcció del centre, o algun tutor amb qui tinc confiança, o amb l'AMPA, o algú que t'ho permet, però segur, estic absolutament convençut que teniu al voltant entitats que us poden fer, que us poden ajudar a créixer com a organització. I jo no sé quants esplais esteu aquí. Jo veig així, no? 2. 10 mínim. 10 esplais. Segurament jo estic convençut que si intenteu pensar, feu l'exercici de pensar en quines organitzacions teniu relacions, qui té relacions organitzatives amb més d'una entitat de fora del propi esplai i que no sigui un esplai, o sigui, que no sigui sectorial. Vosaltres en teniu? Sí. Qui té relacions amb altres organitzacions? Per exemple, amb qui us relacioneu? L'associació de veïns del barri. Amb qui més? Amb l'Ateneu del Poble. Associacions de veïns. Casals de joves. Casals de joves. Muy línia MDP, Amb qui més? No sé, col·lectius, però que tenen un projecte molt més concret, que no sé, com associacions, però no sé, per exemple, al nostre poble hi ha Catxofa Rock, que fa un festival de música, però també tenen una branca que és Catxofetes, que fan un projecte educatiu per infants, llavors tots amb ells tenim més relació i tal, però també col·laborem com un educator, per exemple. Més entitats? Sí, al barri de l'Eixample també nosaltres tenim una associació, una entitat que es diu Recrea Cruïlles, que ara ens van demanar suport, hem estat parlant i hem estat participant d'activitats que han anat fent basar. Qui té relacions amb la Unió de Botigues del seu barri, del seu poble? Amb la Unió de Botigues. No sé si cada recada hi ha botiguers. Sí, nosaltres no tenim molt. Nosaltres no tenim? Sí. I, per exemple, a campanyes econòmiques que els joves fan per pagar-se de travessa, els comerços, si fan un quinto, que el van fer ara pel gener, els comerços van oferir coses en estoc que potser ja feien que no venien, però que així ells no ho van haver de comprar i el benefici era totalment net. O sigui, d'alguna manera són finançadors. Sí, en aquest projecte per exemple sí, però després... I amb l'empresa d'aigua, de la vostra ciutat, de la vostra... amb Aigües de Barcelona, qui té relació amb el mar? Ha sigut una xitxona. Aquesta és difícil.
li farem el rebut de l'aigua. Som clients. Però us entraria en cap tenir relacions amb Agda? No. Justament, fixeu-vos com es trenca la lògica. No, però i nosaltres, per exemple, treballàvem amb Agda a la Fundació Casa l'Amic i treballàvem per mogollon de coses. Vam aconseguir que fessin amb la gent que tenia dificultats econòmiques perquè els hi paressin i fessin descomptes, diguem, amb l'aigua, que deixessin de fer cobraments a gent que no podia pagar. Això que ara s'ha treballat des del Parlament i que avui és una llei, nosaltres amb Agbar havíem negociat fa 3 anys. Hi havia gent, sí que és veritat que per nosaltres era EMATSA, l'empresa municipal d'aigües de Tarragona està participada per Agbar, però quan vam anar a plantejar això vam acabar negociant amb Agbar i ho vam aconseguir. Eren malos malíssimos, em sortia el mateix, també mirau la cuesta gente, quina mandrota, però ens van acabar plantejant. Inclús vam acabar començant a fer campanyes de despesa d'aigua, de com arranjar, de com evitar costos superflus en aigua. I això ho hem fet, ho estem fent a les escoles de Tarragona. Per tant, una història d'arrencada que era purament dir, salvem aquesta gent i que no se li talli l'aigua, ens ha acabat generant una activitat educativa en els centres educatius que ens permet plantejar als xavals com estalviar aigua a casa. En el moment que trenques les barreres pròpies, i tothom té alguna cosa, individu, organització, aunque nos parezcan los más malos de todos. Això amb l'Agbar especialment és fàcil de veure. Però, per exemple, amb el CAP del vostre barri, us hi trobeu? Amb l'atenció primària de salut, us heu trobat algun cop? No? Sí. I els joves del vostre esplai, no els podria interessar que parléssiu de consum de drogues, que parléssiu de salut sexual reproductiva? Això ho pot fer els equips, les àrees bàsiques de salut que es diuen, això també va canviar el nom, les àrees això ho fan, hi ha infermeres, els centres, els CAPs, que et permeten tenir accés a aquesta informació, inclús conèixer altres serveis que hi ha allà dins. Per tant, segurament a través de l'escola ens hi hauria arribat, els vostres joves poden tenir una vinculació directa, o amb els equips de serveis socials. Qui parla amb els equips de serveis socials al seu barri? Nosaltres parleu, què feu avui? Parlem d'infants que podrien estar inclosos a l'esplai i que per motius econòmics no poden i ens faciliten tot el que necessitem. Per tant, us ofereixen l'oportunitat de tenir un grup divers, no només d'origen social, sinó també amb lògica econòmica. I segurament aquells infants que estan atesos per serveis socials tindran menys capacitat adquisitiva que els vostres i, per tant, pot ser que des de l'involuntarisme, sense la intenció, esteu deixant nanos fora del vostre esplai, per tant, fora de la vostra comunitat educativa i, per tant, fora de tenir més noves oportunitats. Us ho acudeix així, ara que estem així, de descol·loque un poco, veig algunes cares de ahí. ¿Qué dice el tío raro este? Els serveis socials també, no sé, en el nostre cas t'explica casos concrets de famílies concretes que t'explica coses que ha de quedar una mica en petit comitè que quedes, no sé, dius, buah, o sigui, la teva actuació després amb aquella nena, amb aquell nen, a mi a vegades m'han dit, és que a vegades tens favoritisme per ser nen, no sé què. I bueno, ja, però és que depèn de la història que hi hagi al darrere, pues... I clar, si la coneixes, pues mires amb uns altres ulls i és normal. Sí, bueno, és una actitud, això cadascú ho acaba fent, el clàssic de no podemos tener favoritos. Mentira, esto no pasa, todos tenemos favoritos, no passa res, la majoria és capaç de no tenir favoritismes. I jo crec que és aquesta la trencadissa. Però a més els equips de serveis socials segurament us podran oferir recursos o propostes que us millorin com a referents educatius. És a dir, aquest dilema que tu planteges, segurament amb l'educador o l'educadora associat del nostre barri, si l'enredem una mica,
pot venir un dia i fer una formació per l'equip i saber com estan treballant ells o com ho estan fent. I qui parla amb l'Ajuntament? Pa què? Pa què? Què li diu a l'Ajuntament? Dame algo. Bàsicament, no? És el dame algo. Els permisos, diners, no? Permisos, diners, Cessió d'espais. cessió d'espais, són proveïdors. Bueno, nosaltres Un tema d'activitats. estem lluitant una mica també perquè o sigui, centralitzar el fomentar la participació de totes les entitats, però que ells fossin el focus, diguem, un motivador, saps? De dir, agrupar. Per exemple, ara a Sant Boi tenim la taula d'infància, saps? I llavors ens trobem moltes associacions, llavors nosaltres estem allà darrere de dir, bueno, ja que ens juntem, intenteu vosaltres fomentar una mica, saps? La participació, perquè a Sant Boi, per exemple, és limitadeta, depèn de quines coses. Però, o sigui, fixa't, potser aquesta és el plantejament on volia arribar, no? És a dir, normalment les administracions les prenen com a prestadores de serveis, ens presten serveis com a organització local, subvencions, és a dir, em donen recursos que jo utilitzo, però moltes vegades ens oblidem de fer el camí invers, que és justament aquest. Què és el que tens aquí? És de la vostra expertesa, perquè vosaltres sou experts i els vostres plens són referents, en podeu traduir polítiques clares. Segurament, segons el tamany del vostre poble o ciutat, serà difícil construir un regidora o un alcalde, després no com mi. Però segurament serà molt més fàcil que acabeu enredant el tècnic o la tècnica de l'àrea de joventut, el tècnic o la tècnica de l'àrea de medi ambient o aquella que us interessa fer incidència. No? I això justament, jo crec que la meva experiència em diu el que acaba generant és que ens acabin tractant d'una manera diferent. No és a dir, com estos vienen a decirnos cosas, los tratamos mejor, sinó en un plantejament de la perspectiva és una altra. De dir, doncs mira, esto és de l'espai. A part de ser joves i agradar-los, tenen plantejaments potents. Quan jo li plantejo vull fer una activitat i la confiança està treballada, serà molt més fàcil que es donin permisos. Només amb tota la directiva europea segurament heu pringat amb noves assegurances, amb el control dels espais, que qui paga els guàrdies urbanos, això us ho esteu trobant. Clar, si el meu plantejament és ¿y por qué me pasa esto? Segurament el que trobaré a l'altra banda és mira la directiva europea. I per tant, si jo tinc una relació de confiança i d'interlocució contínua amb aquesta gent, segurament, en dels casos, amb molta voluntat, perquè sobretot el que havia dit, que presentarà una relació educativa, intenció, cal confiança i de vegades deixar-se complir pau, i això és així, podrem tenir un altre tipus de relacions. Segurament vosaltres sou en clau sector, com els plais, aquest seria el més evident de les vostres comunitats. Estàveu monitores, ens sentim còmodes, venen trepitjos raros i ens expliquen coses des de fora, però la comunitat sou vosaltres, ara justament estem canviant això, però succeeix perquè teniu la voluntat d'enxarxar-vos. I aquí arriba un concepte que també passa com amb altres, el fer xarxa és molt i molt significatiu. Primer perquè no és una qüestió de casualitat que utilitzem el concepte xarxa quan diem lligar-nos amb altres organitzacions, perquè és tota una connexió, que ara és molt fàcil veure-ho amb els Facebooks i amb les xarxes socials, segurament apareixen tot de dir els dibuixets o l'internet, que és la gran xarxa, ens permet veure-la físicament, tots aquests cables enganxats. Però la xarxa d'entitats és la que ens acaba suportant. Nosaltres vam, al juny de l'any passat, com a fundació, vam llançar una campanya, que era Jo vull casa l'amic. Estàvem a punt d'haver de tancar per qüestions econòmiques. Havíem començat a caure contractes públics, havíem començat a caure subvencions públiques,
recursos desapareixien. L'únic que ens va salvar va ser que en un mes vam aconseguir 1.300 suports de persones i entitats. I en la planta de l'Ajuntament i vam dir, és que mira què diuen les plantes de la ciutat. Segurament, si nosaltres no tinguéssim relació amb més d'una 60 d'entitats a la ciutat, això no ens hagués passat. I et potencien, però les xarxes a més et sustenten. Per tant, quan les coses van de bones et permeten anar més enllà i quan les coses van a males t'aguanten des del darrere. I és per això que justament són aquesta oportunitat. Jo crec que no em deixo gaire cosa més. Una frase, esto segurament la bola de cristal ni us suena. La bola de cristal de la televisió espanyola. Un programa dels anys 80 que tenia un personatge que era la Bruja Vería. Y la Bruja Vería siempre tenía una frase. Que si quieres llegar pronto, ves solo. Si quieres llegar lejos, ves acompanyat. Aquest és el concepte de relació amb l'entorn. És a dir, anem ràpid, segur, si ho fas tu sol, quan has de fer el projecte educatiu del centre, poses tot pots en davant l'oregador i la que les fem de seguida. A l'any l'has de canviar. Quan et fas col·lectivament, hi passes hores, vinga debat, no sé què, però el document es sosté